Doncs avui estudiarem la Segona Guerra Mundial. Ai, he dit segona. No es pot, no? Més que no hem fet la primera, perquè com cada currículum és així, és que la història es fa així. Vale. Bueno, doncs hi ha una Segona Guerra Mundial, es diu segona perquè n'hi va haver una primera, però ja es farà, ja s'explicarà el tercer trimestre. O l'any que ve, no sé, és que... Bueno, s'ha d'entendre, oi? Fem la segona, però hi va haver la primera... Sí, ara es fa així. Res, i demà anirem a les coves de Serinyà. No, Hitler no va anar a les coves de Serinyà, no era allà. Això és de la prehistòria, que va ser abans de la Segona Guerra Mundial. Bueno, més o menys. Hi havia una vegada l'àvia que es pensava que era la caputxeta la que tocava la porta, però al final era el llop i es va amagar a dins de l'armari. La mare de la caputxeta li va demanar a la caputxeta que, si us plau, anés a portar-li un pastís a la seva àvia perquè es trobava molt malament. Al sentir els crits, el caçador va matar el llop. Llavors, quan la caputxeta va arribar al lloc on hi havia el llop li va comentar que anés per una altra banda, per poder anar més ràpid ell a la casa. No sé si m'estàs entenent. Bé, conte contat, conte espatllat. Sentint una merda. En Joan té 7 caramels i la Maria n'hi agafa 4. Quants caramels té en Joan? No, home, 3 no. No, en Joan en té 7. En Joan en té 7 perquè la Maria no pot anar agafant caramels en Joan perquè és amic seu. I encara que no fos amic seu, tampoc li pot agafar els caramels. Quin problema té la Maria? Això és el que ens hem de preguntar. En Joan s'hauria de preocupar per la Maria. Maria, com és que vols aquests caramels? Perquè la Maria podria tenir un problema a casa. M'enteneu? I llavors la Maria el que hauria de fer és demanar perdó a en Joan. No? I en Joan hauria d'acceptar aquest perdó. I ha de ser sincer, perquè si no és sincer, no s'hi val, no compta. I llavors et quedes amb la culpa dins i estàs molt malament. Llavors no hi ha caramel que tu solucioni això. Ho enteneu, això?